Jelly Shot. Comencem amb la intro. Grapevine, vine, gros, vine, scarf. Volta militar i un rocking chair. Repetim el mateix. Vine, gros, vine i scarf. Volta militar i un rocking chair. Anem davant i darrere. Davant, darrere, darrere i ara diagonal. Pass, lock, pass. Faig una volta sencera enrere. Esquerra, pass, lock, pass. Una volta sencera enrere i un rock step darrere. Rock, step, dos stomps. Un slide i dos stomps. I aplicarem el tac. Grapevine, vine, punta, volta sencera i un slide, slide i dos stomps. Anem per la part A. Kickball cross. Kickball cross. Rock step. Jazz box. Marquem punta i fem una volta sencera. Rock step darrere. Rock step. Taló baixem. Rock davant. Punta mitja volta. Punta baixem. I una volta militar. Rock step davant amb esquerra. Rock step. Girem mitja volta i dos stomps. Stop, stop. Patades amb la dreta. Rock darrere. Dreta, esquerra, taló, canviem, volta militar i punta, escaf, creuem, girem. Grapevine, cap a la dreta, creuem, rock step un quart, taló i punta mitja volta, punta amb un quart, punta en lloc i dos stops. Fantàstic. Anem per la part B. Marcarem. Taló, punta, taló, punta, un jazz box, dos, tres, quatre. Punta, mitja volta, rock step. Punta, mitja volta i un vodevil, taló, al lloc. Vodevil, taló, punta, taló, hook, rock amb un quart. Rock, mitja volta i un coaster step, dos stomps. Rock davant, punta, mitja, volta sencera, dos stomps, grapevine, creuem per davant, rock amb un quart, volta i quart, grapevine, creuem per davant, rock step, punta enrere, un jazz box, dos, tres, davant, pique. Fantàstic. Tenim un segon tac, que simplement caminem endavant amb la cama dreta, dreta, pique. Dreta, piquem. Bien, ja ho tenim tot. Al final farem la B, ai, perdó, al final farem la A, on canviarem el final de la A, vale? Última A, faig. Kickball cross, rock step, jazz box, punta, volta sencera, rock darrere, rock step, taló, rock davant, punta mitja, punta en lloc, volta militar i rock davant, mitja volta, dos stomps. Patada, patada, el rock darrere. Dos, taló, canviem. Volta sencera, punta escaf, creuem, girem. Vine, cross, rock, step, taló i punta, girem. Punta i els stomps, girem mitja volta i repetim al final de la A. Rock, step, taló i punta, girem i fem el mateix amb els stomps. Mitja volta i fem al final de la A. Rock, step, taló i punta, girem, punta, dos stomps. I acabarem el ball fent el tac del grapevine. Vine, dos, tres. Punta, volta sencera, a l'slide i stomp. Vinga, amb la música.
Another one, I'm finished with the other one, I'm drinking my baby goodbye.